La jornada de diumenge comença a la vila de Montblanc, amb la visita del grup de Polònia. En Folk no podia faltar a la capital de la sardana, al costat dels sardanistes montblanquins, que han convidat a ballar els dansaires polonesos. La curiositat del públic assistent demostra un gran interès pel folklore i les tradicions. També donar una benvinguda al grup de Polònia que avui ens acompanya i que això ha estat gràcies a que Montblanc és capital de la sardana. És el president de Difolk, Ivan Basurre. Personalment em fa especial il·lusió que Montblanc torni a formar part del circuit d'aquestes jornades en aquest any de la capital. Senyors, és un plaer estar en un lloc tan maco que és Montblanc. Molt bé, ja podeu vindre tots a Polònia, sense anar amb els idiomes. Jak najszerzej proszę. Jeszcze czekamy. I pierwszy tunel. Jedni pod spodem, drudzy. A potem w prawo do tunelu idziemy. I a la tarda hem pogut gaudir d'un taller de danses tradicionals de Macedònia. Al bell mig de la plaça de l'església de Calella, els calellencs i calellenques s'han unit amb el grup Karsiaka per aprendre les seves danses. Al vespre, Rajadell ha agafat el relleu acollint les jornades. No hi ha faltat l'actuació del grup de dansa Cor de Catalunya, que ha donat pas a l'actuació del grup de Polònia. de Difolk, que cada any ens pensen a nosaltres i ens porten grups cada cop millor. I també des de Difolk, primer que tot, agrair un any més la confiança de Rajadell i per nosaltres doncs,
és un honor poder continuar participant, portant grups d'arreu del món i que per molts anys puguem celebrar-ho. Ens sentim com catalans i els catalans us diuen polonesos, per tant d'ahir la germanor. I per acabar la nit, el grup polonès ha convidat el públic a ballar la solemne dansa nacional.